Els petits contes de la Caterina Figueres. El joc de la biblioteca Caterina Figueres. Com s'hi juga? Na, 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 na. 1. Posem el taulell en un lloc visible per tothom. 2. El jugador o jugadora més gran agafa els patacons i els llença sobre la taula. 3. El jugador o jugadora que agafa el patacó correcte s'encarrega de narrar un fragment del conte. 4. Segons la combinació dels patacons, cal. 5. Dos taronges i un verd. Agafa el patacó verd. Qui l'agafa s'encarrega de narrar. Narrarà el fragment del conte segons la temàtica que correspon al color verd. 6. Dos verds i un taronja. Agafa el patacó taronja. Qui l'agafa s'encarrega de narrar. Narrarà el fragment del conte segons la temàtica que correspongui al color taronja. 7. Tres verds o tres taronges i la Caterina Figueres blanca. Agafa el patacó de la Caterina. Qui l'agafa s'encarrega de narrar. 8. Tres verds o tres taronges i la Caterina Figueres negra. Aixeca les mans amunt. Qui primer ho fa s'encarrega de narrar. Nou. Atenció! Els petits contes avancen de forma que cada ronda se supera un fragment del taulell, de l'inici al final. 10. El joc s'acaba quan s'ha recorregut tot el taulell, d'inici a final del petit conte. 11. Guanya el joc cada participant, pel fet de passar una bona estona jugant amb les idees i explicant les mil històries que puguin sortir. Us convidem a tots i a totes a provar-lo. Podeu fer les variacions que imagineu i jugar tanta gent com vulgueu. Com més serem, més riurem. Si sou molt atrevits i atrevides, també podeu jugar a inventar noves normes. Segur que serà molt divertit. Moltes!